Hola, bon dia, soc la Ona Atrapat. Benvinguts al meu taller. Avui us convido a veure una nova tècnica d'artesania i a viure-la amb el temps lent, que és la màgia de fer amb les mans. Avui aprendrem a fer aquest recipient o aquest bol amb balca que podem versionar. Pot ser un bol tipus el que us estic mostrant o pot ser una peça més tipus niu d'ocell. Llavors farem servir la tècnica de la trena teixida en espiral. El que necessitarem per realitzar la peça és el material, balca, el que el necessitarem remullat, però no la submergim a l'aigua com fem amb altres materials, sinó que el que fem és que unes 48 hores, 24 hores abans, la mullo amb la manguera i després, un cop ja està bastant molla, l'embolico amb unes teles de cotó i amb un plàstic. I en allà es queda, que es va humitejant més a poc. També necessitarem una agulla d'estendre roba, una agulla de cosir una mica gruixuda, són agulles típiques de cosir espart o de cosir cuir, cordill de cànem o similar, i unes tisores. Doncs el primer que farem és separar les diferents fulles que té una balca. Veieu que una balca té normalment un tronxo gruixut en el que hi van com unes 6 o 8 tires de fulles de balca. Per fer la nostra peça, el que farem primer serà fer una trena de tres ramals, aquesta que hem fet tots tota la vida, que faci uns 2 metres de llarg, i després la cosirem fent tot el cistell. Per començar aquesta trena el que necessitarem seran unes 3 tires de balca per una banda i 2 més o menys per l'altra. Llavors agafo les primeres 3 i aquí tornem a veure que tenim una part de la balca que és com més ampla, més gruixuda, i una punta, que són les puntes més finetes, sí? Menys gruixudes. Llavors el que faig és que encapico una i les desalineo, o sigui que no em vagin totes en allà mateix, sí? Que no m'acabin allà mateix. Necessito que m'acabin en punts irregulars. Aquests els fico a la meitat, més o menys, i després agafo les altres 2 peces, també capicuades, i són les que situo aquí al mig. Sí? Llavors què faré? Amb aquest serà un dels meus ramals de la meva trena, aquest serà l'altre ramal de la meva trena, i aquests 4 d'aquí al mig els doblego i els junto, i serà l'altre ramal de la meva trena. I aquí començo a teixir. Agafo ben fort aquí dalt, agafo la de la dreta, i el que farem per teixir és recargolar la balca sobre ella mateixa per donar-li més tensió. Sí? I inicio la meva trena. Aquesta és la manera de teixir trenes o llates que es fa servir en cistelleria perquè interessava que fos una manera de teixir que tu poguessis estar-te movent mentre camines, mentre fas altres coses, mentre et mous, o que estiguis quiet però no tens un suport on agafar-te, no? El nostre objectiu és que la trena quedi al màxim homogènia possible. I també hi ha una cosa que és que veieu que la trena aquesta té força, la puc estirar, m'aguanta. Aquesta trena ha d'estar apretada, ha de ser una mica dura, ha de tenir cos. I després, quan comencem a veure que hi ha un dels ramals o de les tires de la trena que se'ns aprima, o que se'ns acaba aviat un dels gruixuts i que per tant se'ns aprimarà de seguida, el que fem és anar empalmant nou material i així aquesta trena es pot convertir en una trena infinita. El que faig és que vinc aquí sota i quan he d'anar a trenar fico una nova balca que anirà juntament amb el ramal que tenien aquí més prim i treno. Aquesta punta ens és igual, el que ens és important és que la trena no agafi una forma rara pel fet que hi ha un empalme. I vaig seguint fins que trobo un altre punt on la balca se'm torna a aprimar. Quan ja tenim el tros de trena que volem, que m'arribi des de la mà fins a l'ombro oposat. I llavors a partir d'aquí el que faig és anar reduint la trena, fent la trena cada cop una mica més prima, sí? I això faig el mateix que feia quan empalmava a l'inrevés. En aquest cas aniré deixant cada cop una balca i d'aquesta manera no ens trobarem aquí un escaló tan gran quan tanqui el bol. Per tant, treno deixant una tira. En deixo un parell i aquí també en deixo una. Però ho he d'anar fent una mica escalonat perquè no es vegi molt de contrast. Com que això ho tancarem quan estiguem cosint el cistell,
Ara només fem un petit nus aquí, agafo les que em surten del final i faig un nus normal, senzill. Només perquè no se'm deslligui i després al final farem l'acabat. El que podem fer és, amb la pinça, rematar l'extrem final també del nostre nus. I després, quan tenim això, el que farem és polir tota la nostra trena de totes les puntes que ens surten i deixar-la pelada. Ja tenim la nostra trena a punt. I ara el que faig és que començaré per l'extrem on té començat la trena a cosir. Per fer el cosit el que fem és que a l'inici el retorçarem molt perquè hem de començar en el punt més estret i després la nostra trena ens anirà teixint-se així. Hem de passar amb l'agulla i el fil per totes les passades de tota la trena. Per començar agafo una abraçada de fil, l'enfilem a l'agulla i ara començo a cosir ben bé per l'inici. Foredo en el punt central i ara el que faig és anar agafant cada una de les passades, totes. Aquí agafo aquesta primera i la travesso. I ara agafo la segona. I el cordill, en aquest teixit, m'haurà de quedar amagat. L'ideal és que no se'n vegi amb tota la peça, sí? I ara li he de començar a donar la volta. Ara el que aniré fent és que aniré teixint un de dalt i un d'aquí, un d'aquest costat i un d'aquest. I vaig donant la corba. Per tant, he d'anar agafant cada cop un d'aquest costat nou i un d'aquí, un d'aquí i un d'aquí. Què passa? Que si anés fent només un i un, un i un, un i un, no m'encaixarien, sí? Llavors he d'anar veient quants de fora n'agafo en respecte a quants de la part interior. Per tant, agafo primer els 3 de fora i després n'agafaré un de dins. Però els he d'agafar d'un en un, per tant, ara n'he agafat un, ara agafo l'altre i ara agafo el meu tercer. Agafo el de la part interior i apreto. Pujo el fil cap a dalt i torno a agafar els de l'altra banda que em fan falta. Ara, per començar a generar el volum, ja tenim com la part que seria la base de la nostra peça i ara començarem a generar el volum. Sí? Llavors, el que farem simplement és anar cosint des de la part exterior del volum i inclinant una mica la trena, així. Sí? Llavors, això ho he d'accentuar jo mentre teixeixo. Doncs ara, quan ja som aquí al final, el que fem és treure la pinça, el que farem serà tallant aquí i ara acabarem de cosir la nostra trena i aquí just al final farem un parell de puntades per aguantar aquesta punta aquí així i tancarem. Sí. Per embastar el que faig és que agafo el fil després de les dues passades i busco un lloc que em sigui viable per passar-lo i quan tinc així aquest el treno per aquí dins i faig un nus i ja remato. I tallo el cordill en arran. I ara ja tenim el nostre teixit. Ara el que hem de procurar és acabar-li de donar la forma definitiva que volem. Doncs fins aquí la peça del nostre cistellet de balca, que només cal esperar ara que s'assequi i ja el podeu utilitzar per unes arracadetes, per qualsevol objecte petit o per ficar-lo en algun racó exterior de la casa per fer el niu d'uns ocells. Espero que gaudiu molt de la tècnica.